Registra't i gaudeix de l'àmplia carta de serveis gratuïts que Homerty posa a disposició dels propietaris de cases de lloguer vacacional. Elaboram anuncis en diversos idiomes i amb fotos professionals de la teva propietat. Anunciem casa teva amb més de 50 canals turístics en condicions exclusives. El nostre equip d'agents de reserves s'encarregarà d'analitzar les reserves de casa teva i augmentar-les optimitzant les teves tarifes de forma dinàmica. Gestionam el cobrament de les reserves amb els turistes i ingressam els diners directament a la teva compte bancària. Comunicam a les forces de seguretat l'entrada d'hostes majors de 16 anys a les 24 hores següents a la seva arribada. Ens encarregam de la retenció de la fiança. Organitzam l'arribada i sortida dels hostes i posam a la seva disposició un telèfon d'atenció multiidioma operatiu les 24 hores del dia per evitar molèsties als propietaris. També posam un telèfon d'atenció als propietaris les 24 hores del dia per ajudar-te davant qualsevol inconvenient. Homerty és casa teva. Entres?